Bon dia a tothom, bon dia Dani. Bon dia. Aquest any no podrem omplir el Paranimf, com ens agrada fer cada any per l'acte de Nadal, per felicitar-nos les festes i brindar junts, però això no vol dir que no haguem volgut celebrar amb vosaltres el tradicional acte de Nadal. Un acte diferent que volem que giri entorn d'un concepte que és l'agraïment. És un reconeixement a tots els professionals de l'hospital, els que heu estat en primera línia de la pandèmia, però també a tota la resta, a tots els que feu possible que tot funcioni. Manteniment, neteja, administració, recerca... En definitiva, un acte amb el que us volem donar les gràcies per ser la millor versió de vosaltres mateixos. Gràcies per representar els valors del Clínic en el vostre dia a dia i gràcies per estar quan més se us ha necessitat. Un acte diferent, les situacions obliguen a fer un acte virtual, però això també té coses positives, que és que ens permet arribar a tots aquells que normalment, per qüestions de feina, no podeu venir a l'acte tradicional que es fa al Paranimf. O sigui, aquest més que mai sí que és un acte per arribar a tots vosaltres, a tots els treballadors del Clínic. Per començar, volem recordar com ha estat aquest any 2020 marcat per la pandèmia de la Covid-19. Y lo que nos encontramos cada vez más también es con el tema de críticos. La tecnología es no la esmorzar y la medicación. Entonces depende de cómo, pues lo necesitan ya y pueden hacer un hilito o algo así. Siempre intentando. Ya está bien. Y ya vol venir a treballar y l'altra, la càrrega de feina que és. I només una cosa que us passo bé. Sempre ve moltes trucades de companys. Que estén tranquilos, que no hagan caso a rumores, que sigan las indicaciones de las autoridades. Quédense en casa, quedémonos todos en casa, no contagiemos a nuestros familiares, no contagiemos a nadie más. Las personas que están aquí. Bé, doncs l'acte de Nadal ve carregat de sorpreses, l'acte d'aquest Nadal 2020. Tindrem lots, tindrem sortejos de diversos lots de regals, tindrem algun convidat molt especial i també tindrem connexions en directe amb diverses zones de l'hospital. Laia, en tinc entès que tu te'n vas a voltar. Sí, m'aniré d'excursió, sí. Te'n vas d'excursió. La Mireia també estarà, companya de comunicació, també estarà en algunes àrees de l'hospital per obrir-nos les portes i ensenyar-nos espais que potser moltes vegades per dintre no hem pogut veure. Tot això acompanyats de l'equip d'audiovisuals. Com hem dit, hi haurà sortejos de diversos lots de Nadal. Què tenim, Laia? Repassem una mica tot el que poden optar la gent que ens estigui veient. Doncs mira, tenim 16 lots que inclouen una crema de mans de la marca Valmont i xampús de la marca Kevin Murphy. També tenim un pernil ibèric, gentilesa d'Enrique Tomàs, i tres paneres, tres lots de Nadal de bon preu esclat, que tenen tot el que pots necessitar per aquestes festes. Si encara no tens els torrons, el cava, les neules... Ja m'aniria bé, ja. Doncs espera't que veres, potser et toquen amb el sorteig. I bon preu esclat, a més, té un missatge per tots els treballadors del Clínic. Benvolguts treballadors de l'Hospital Clínic. Avui que celebreu aquesta festa de Nadal que tant us mereixeu, nosaltres des de bon preu ens volem sumar amb aquest acte per, en primer lloc, donar-vos les gràcies per la magnífica feina que heu estat fent, per l'esforç que hi heu posat, per la dedicació que hi heu posat i per cuidar de tots nosaltres.
Des de Bonpreu, simplement el que volem és expressar aquest reconeixement, que l'hem portat a terme, com sabeu, amb aquests descomptes als nostres supermercats Bonpreu i Esclat, que allargarem fins al 28 de febrer, i no res, que passeu molt bones festes en companyia de les vostres famílies, que segur que us han trobat molt a faltar, i agafeu moltes forces perquè confiem en vosaltres i us necessitem ben valents. Bones festes a tots. Moltes gràcies a Bonpreu, és clar, però Dani, és que tenim un darrer premi. Encara un premi més. Un premi més. Un cap de setmana a Eivissa a un hotel de 4 estrelles que es podrà gaudir a la primavera del 2021, gentilesa de la iniciativa Together for Healthcare Heroes. I aquesta iniciativa ha estat liderada per un pacient de l'hospital. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes les empreses que amb la seva generositat han volgut fer aquest reconeixement a l'esforç que durant mesos i mesos esteu fent a tots els professionals de l'Hospital Clínic. Ara hem dit tot el que es pot optar, però potser estaria bé recordar què han de fer tota la gent que ens estigui mirant, tots els treballadors, per poder aconseguir aquests premis. Ho recordem, és molt senzill. Heu d'entrar a intranet.clinic.cat/rifa de Nadal i omplir el formulari. Important, us heu d'identificar i teniu fins a 1/4 de 2 per participar-hi. I crec que hi ha més de 1.000 persones apuntades ja. Més de 1.000 persones inscrites, fins a 1/4 de 2 hi ha temps a la intranet. Doncs em sembla que tu i aquí ja marxes, sí, no? Sí, arribat a aquest punt, si et sembla, passem de les paraules als fets i em preparo per a la següent connexió. Molt bé, doncs la Laia marxa perquè farà algunes d'aquestes connexions i em sembla que aquí ja tenim a punt amb la primera connexió és la Mireia, que està a l'àrea quirúrgica, que és un dels espais que ha estat més polivalents durant aquest 2020. Hola, Mireia, no sé si em pots sentir jo perquè m'han dit que ets tu, perquè et veig així entre la mascareta, el gorro i la bata. No sé si et reconeixeria. Em veus disfressada, eh? Vaig amb tot l'equipament perquè hem de complir les mesures. Doncs sí, com has dit, estic a l'àrea quirúrgica, una àrea que aquest any ha estat molt polivalent perquè el mes d'abril es va convertir en una gran UCI per pacients Covid. Clar, això va capgirar totalment la feina dels professionals que treballen aquí, però perquè ens ho puguin explicar ells de primera mà, anem a parlar amb ells. Em seguiu? Tenim aquí a la Mònica, una de les infermeres. Hola, bon dia. Una de les infermeres de l'àrea. I llavors et volia preguntar per vosaltres que el bloc quirúrgic es convertís en una UCI de Covid en el vostre dia a dia, com va canviar? A veure, va ser un canvi molt gran realment, perquè a veure, nosaltres som infermeres quirúrgiques, estem formades per això, i pràcticament de la nit al dia ens vam veure amb la necessitat, no, de primer d'haver de transformar els quiròfans com a UCIs, i després d'atendre la cura i l'atenció d'aquests malalts, no? Pacients crítics. No només de pacients crítics, sinó de pacients crítics d'una malaltia nova. Això realment va suposar molt d'estrès, molta ansietat, però sobretot molta responsabilitat. Però si em permets, sí que m'agradaria quedar-me amb la part bona, no? de tot això, i és que va sorgir un companyerisme i una solidaritat entre nosaltres, que penso, estic convençuda que gràcies a això vam poder afrontar amb èxit, penso jo, aquesta situació. Doncs sí, imprescindible el treball en equip en aquesta època tan complicada. I Mònica, per què no ens presentes algú més de l'àrea? Ara hem conegut el teu punt de vista com a infermera, com va canviar el teu dia a dia. Ens podries presentar algú altre amb una altra especialitat que ens expliqués també com ho va viure? Sí, i tant que sí. Mira, si m'acompanyeu un momentet. Mira, doctora Vandell. Us presento la doctora Vandell. Hola, doctora. Bon dia. Explica'ns tu a què et dediques dintre de l'àrea quirúrgica. Jo soc metge anestesiòloga. Molt bé, doncs ara ens explicava la Mònica com va canviar el seu dia a dia quan us vau convertir en UCI per pacients Covid. Explica'ns una mica en el teu cas si va canviar molt poc, com ho vau viure. Mira, la meva especialitat és part quirúrgica però també tracta malalt crític. Llavors, a la part assistencial, teòrica, nosaltres malalt crític estem habituals, portem UCIs i això és normal, el que passa és que a la pràctica és el mateix que us estava dient la Mònica, no? Molta ansietat del que serà, moltes més UCIs al nostre càrrec, amb la qual cosa teníem molta més feina i sempre treballar amb l'EPI doncs es fa complicat, o sigui, tot era complicat per això. Però voldria repetir el mateix que ha dit la Mònica, realment ens va unir molt a tots perquè tots anàvem a una i fèiem la feina d'equip contra el front comú que era el Covid, no? Doncs sí, realment va ser un gran repte i em sembla que ens en vam poder sortir de bona manera, no? Sí.
Perfecte, noies, doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos la vostra experiència i ara anem a parlar amb unes altres persones molt importants per l'àrea, ja que perquè tot aquest engranatge funcionés i es poguessin convertir tan ràpidament en UCI Covid, va haver d'haver una feina enorme d'organització. Llavors tenim aquí a la doctora Pou, gerent de l'àrea quirúrgica, bon dia. Hola, bon dia. I a la Teresa Peix, cap de gestió d'infermeria de l'àrea, bon dia. Bon dia. Comentàvem ara doncs, la dificultat d'aquesta adaptació tan ràpida, aquesta organització de l'àrea, que a més no va ser només un cop, sinó que després van haver diferents onades de la Covid. Com va ser la diferència d'organitzar la primera onada després? Realment la primera onada va ser força diferent de la segona, bàsicament perquè la primera onada va arribar de forma molt sobtada, vam tenir molts casos, els professionals es van haver d'adaptar de forma molt ràpida, amb un gran impacte pel seu dia a dia, a tractar uns pacients que no és el que fem habitualment aquí, tot i que és cert que els professionals del servei d'anestesiologia saben tractar aquests pacients crítics, clar, i això ho van fer d'una manera brutal, espectacular. La segona onada el que ha implicat és tenir menys casos, però d'una forma doncs, una mica més persistent en el temps. I hem hagut, sobretot, de conviure amb aquests casos Covid que estan a la resta de l'hospital, amb la nostra activitat quirúrgica habitual, que és no Covid, i ens n'hem sortit, perquè realment hem fet la mateixa activitat o inclús més que l'any passat en aquesta època de l'any i amb seguretat. I crec que això només ho hem aconseguit perquè els professionals s'han involucrat, han vist que s'havien de volcar en aquests pacients no Covid que necessitaven l'atenció i no tindrem mai prou paraules per agrair-los el que han fet per ells, pels pacients. Doncs sí, em comentaven també la Marina i la Mònica que el treball en equip va ser una part imprescindible per treure la feina. Doncs moltes gràcies per explicar-nos la vostra experiència. Ja per acabar, us volia preguntar, ara que estem aquí en directe a l'acte de Nadal i tan a prop d'aquestes dates, quin és el vostre desig pel proper any 2021? Què demanaríeu? Teresa, per exemple. Doncs desitgem tenir un any el més normal possible, que tornem a tenir els problemes habituals i poder superar mica en mica aquesta pandèmia. Doncs sí, esperem que sí. En el teu cas, Noemí? Salut i la vacuna. Salut i vacuna. Doncs sí, molt important. Doncs ja ho heu escoltat, l'experiència dels professionals d'aquí de l'àrea quirúrgica i ara acomiadem la connexió i donem pas a un vídeo molt especial en el que els companys de sistemes ens explicaran com van viure aquest 2020. Creo que nosotros como dirección de sistemas de información nos hemos sabido adaptar a todas las necesidades que nos ha planteado el hospital. Creo que hemos sabido responder con agilidad, con transparencia, con velocidad a todo lo que nos plantearon. Prácticamente en un fin de semana montamos todo el tema de UVD y faratrabajo, dotamos muchísimos equipos, muchísimas cámaras que poner en salas que eran nuevas de COVID y que no habían esos equipos. Tuvimos que montar el Hotel Plaza prácticamente un viernes por la tarde a nivel informático en tiempo récord y siempre digo y siempre destaco que al final la tecnología es un medio pero no es el fin, ¿no? El fin considero que son los profesionales y son nuestros pacientes. El tío decía, no, es que te meten un palo por la nariz o te meten un palo por la garganta y te dan arcadas y yo soy muy aprensivo y seguro voy a vomitar, tal, y entonces, bueno, a mí sinceramente no se me ocurrió otra cosa más que decirle que la prueba también la hacían por el pompis, ¿no? Entonces, bueno, pero lo más gracioso aún fue el día que nos hicimos la prueba, yo me la hice primero porque tenía una reunión, y bueno, y cuando salí en el pasillo llevaba yo las manos en el pompis y iba allí cojeando, y entonces, claro, fue como, bueno, ya fue el éxtasis de esa noticia, ¿no? Entonces, creo que le supimos dar la vuelta a una noticia un poco dramática, quitándole un poquito de hierro. Me quedo con la palabra compromiso. Tenemos que seguir comprometidos con nuestra faena, con nuestro trabajo, con nuestro día a día. Cada persona en su lugar de trabajo aporta muchísimo a este gran hospital. Mi deseo es que a día de hoy somos el vigésimo hospital del mundo y con compromiso, con constancia, con mucha disciplina, con mucha entrega, seguramente estaremos en el top 10 en un futuro bastante próximo.
Me quedo con esa palabra, compromiso, que siga el compromiso en el clínic. I en la línia del nostre compromís de la DSI amb els nostres pacients per fer-los la vida més fàcil i amb els nostres professionals perquè puguin aconseguir aquest objectiu també conjuntament amb nosaltres, volia aprofitar aquesta oportunitat per donar les gràcies a tots els usuaris i professionals de la casa pel seu ajut a aconseguir aquest objectiu. I aprofito també per desitjar a tothom unes bones festes i que l'any 2021 sigui una mica millor que el 2020. Gràcies. Moltes gràcies, Mireia, per aquesta connexió i també als companys de sistemes. Realment dos molt bons exemples, l'àrea quirúrgica i sistemes, de com tot l'hospital s'ha hagut d'adaptar a aquesta situació excepcional, a aquesta situació única. I a més hem vist que els companys de sistemes, doncs ni això, ni una epidèmia els hi va fer perdre el sentit de l'humor. Ara anem a una altra connexió perquè la Laia, que abans estava al meu costat, doncs ja la tenim ubicada en algun lloc de l'hospital. Jo no el sé identificar, però ara la Laia ens dirà. Laia, on ets? Per on pares? Hola, Dani. Doncs mira, estem aquí a l'escala 10-3 amb el cap de l'àrea de vigilància intensiva, en Pedro Castro, en una UCI que es va transformar, era la UCI de cirurgia cardiovascular i durant la pandèmia s'ha transformat en sala Covid. Pedro, aquest és un exemple de com l'hospital s'ha transformat i s'ha adaptat, no, a aquesta nova situació. Efectivament, Laia. En el decurs d'aquesta segona onada, per intentar donar cabuda als màxims pacients Covid positius i mantenir l'assistència dels Covid negatius, doncs es va decidir fer un canvi, de forma que el personal de l'UCI de cirurgia cardiovascular, de la 10-3, va marxar a la U5, que és on està ubicada habitualment una de les parts de l'AVI, i el personal de l'AVI van venir aquí a la 10-3 per poder, donar assistència a aquests malalts Covid positius. I llavors aquí estem convivint, personal de l'àrea de vigilància intensiva amb el seu coneixement del malalt infectat, el malalt contagiós, el malalt mèdic, amb personal de la cirurgia cardiovascular, que ens ajuden i tots junts fem un superequip. No? Jo crec que això és una mostra de la solidaritat i la capacitat d'adaptació de l'hospital, no? On tots som importants. No? Tothom s'ha hagut d'adaptar. No? Ara crec que m'has de presentar, no? Crec que figures essencials, no?, durant aquesta pandèmia com són l'equip d'infermeria. Fonamental. Són les persones que estan més estona al costat del pacient i són fonamentals. No? Aquí està la Imma Carmona, que és la supercoordinadora, i la Manuela, que és una altra de les superinfermeres que tenim. Hola, encantada. Tot i estar acostumades a tractar pacients crítics, quina diferència heu vist a l'hora de tractar el pacient Covid? Bueno, jo penso que principalment la diferència està en l'equipació que has de portar posada, no? I en el temps que inverteixes tant en posar-te com a treure't l'EPI, que a vegades en situacions d'emergències pues això et limita una mica. Què es pot aprendre d'una situació com aquesta? Quina part positiva podíem extreure de tot això? Bueno, positiva, pues la relació que tenim entre nosaltres. Hem de fer un equip, perquè és que si no, això no surt de cap manera. Hi ha d'haver molta cooperació, no?, entre diferents professionals. Molta, en tots els professionals que treballem aquí a l'hospital, en tots, des del primer fins a l'últim que participem aquí a l'hospital. S'apropen les festes de Nadal, just demà ja comencen. Quin seria el vostre desig particular per a l'any vinent, per al 2021? Jo en un principi volia sortir d'aquest malson, la veritat, i que que passem a la normalitat, perquè estem esgotats tots. I tu, Imma? Bueno, jo principalment salut, no? I força per sobrellevar una mica tot això que ens encara en queda. Gràcies a les dues, molts ànims, i que de ben segur que l'any vinent es compliran els vostres desitjos. Esperem, gràcies. Pedro, tal com els preguntava la Imma i la Manuela, des del punt de vista mèdic, quina ha estat la diferència aquesta de tractar el pacient Covid i del pacient crític a passar a tractar el pacient Covid? Bueno, sobretot jo crec que la gran diferència va ser que ens vam trobar de cop i volta amb un munt de pacients nous, molt similars, i amb una malaltia nova de la qual doncs hem anat aprenent a poc a poc i que encara continuem aprenent, no? Això, ens va suposar i suposa un repte en el dia a dia
perquè diguem-ne mai ens havíem trobat en una situació com aquesta a l'hospital, no? Aquest, per, sota el meu pare, és el gran repte que suposa la malaltia. Ara crec que anem a veure també a un altre dels col·lectius importants, que és veritat que sempre estan com a darrere, no? I que amb aquesta pandèmia se'ls ha donat una visibilitat, no? Que és doncs, els professionals de la neteja. Amb qui ens trobem ara? Ens trobem aquí amb l'Encarna, vale? Que és la nova de la neteja de la DU3 habitualment i que, bueno, que s'ha trobat de fer la neteja per malalts de cirurgia cardiovascular aquí amb tots aquests malalts mèdics, amb un munt de coses que traiem, ens traiem els epis, o sigui, som molt bruts, no?, en general, i la veritat és que el seu rol és fonamental. Hola, Encarna, encantada. Un poquito explícanos cuál ha sido la diferencia o en qué ha cambiado la gestión de tu trabajo esta pandemia. Pues la verdad es muy diferente. Ahora vengo con más preocupada, me siento un poco agobiada porque, claro, es vestirte, si te has dejado alguna cosa por quitar, y la verdad es durillo, es duro. Luego a mí me preocupa cuando llego a casa, ¿no? También es eso de... Es difícil, ¿no? Es una manera diferente de trabajar. ¿Y alguna anécdota o alguna cosa positiva que hayas podido quedarte con esta... aunque la situación ha sido muy dura y lo está siendo, que parece que ya ha pasado, pero aún estamos, ¿qué parte positiva puedes sacar de toda esta situación? Sí, bueno, la parte es que ahora veo la vida de otra manera, los momentos, las pequeñas cosas, ¿no? La aprecio más. Ahora es diferente, admiro cosa o en sí me preocupa esta situación, ¿no? Y es lo que aprecio cuando estoy fuera, pues veo las cosas de otra manera. Aprendemos a valorar las pequeñas cosas, ¿no? Quizá. Ahora estamos en época de Navidad y ¿cuál sería tu deseo para el 2021? Bueno, pues que fuera mejor, que se fuera todo esto, que volviera... sobre todo salud, ¿no? La salud, que yo creo que es lo más importante. Y en sí el seguir trabajando, pero no de esta manera. Es muy duro. Bueno, esperemos que estos deseos se cumplan. Y nosotros vamos a intentar, pues mira, darte una alegría con este obsequio. Mira, que vamos a ir dando en todas las conexiones a todas las personas que participáis. Y es una joya de la iniciativa Handmade Project, que es un grupo de joyeros a nivel mundial, que ha querido agradecer vuestro esfuerzo durante los que habéis estado en primera línea durante la pandemia. Pues esto es para ti, Encarna. Gracias por todo, igualmente. Pedro, para acabar, ¿cuál sería tu deseo para el 2021? Ya hemos escuchado que acabe que todo esto, que llegue la normalidad. ¿Qué más podemos pedir? Bueno, la veritat és que em repetiré, no? Salut, no? Salut sobretot per gaudir dels nostres i per cuidar d'aquells que no la tenen, no? Jo crec que és el més important. Doncs Pedro, moltes gràcies per la feina que heu fet i seguiu fent i molt bones festes. Gràcies a tots. Ara passarem a veure un vídeo de com els professionals del torn de nit han treballat durant aquesta pandèmia. Doncs em quedo amb un any de moltes emocions, em quedo amb un any de molt de companyerisme, de molt amor entre tots i d'intentar cuidar els altres de la millor manera que hem pogut. De este año me quedo con dos momentos puntuales en los que han vuelto dos de nuestros pacientes a saludarnos, a vernos, a conocernos, porque solamente nos veían los ojos y tenían ganas de vernos la cara. Entre ellos, incluso una compañera que había estado ingresada con nosotros en la UCI y que la vimos salir de aquí y fue un momento muy emotivo para nosotros. Durant tot aquest temps jo em vaig dedicar a fer fotos. Després tinc un amic que es diu David Peris, que és músic, que em va fer una cançó expressament per tot això que estàvem passant nosaltres
i un amic meu que es diu Ricard Rosselló, que és realitzador, va fer un muntatge de vídeo amb la cançó i les fotos que jo vaig fer durant això. El propòsit de tot això és que dintre de l'extraordinari de l'hospital, que era una cosa que no ens havia passat mai, tinguéssim un record xulo dintre de la catàstrofe que havia sigut tot i tenir unes imatges xules dels meus companys treballant d'una manera vestida doncs, diferent de la de sempre. ¿Qué le pido al año que viene? Le pido la vacuna, que llegue a todo el mundo y lo antes posible. Doncs tornar-nos a poder veure sense mascaretes i poder-nos abraçar sense patir. Demano tornar a ser lliures tots de nou, un altre cop. Moltes gràcies, Laia, per la connexió aquesta i moltes gràcies a tots els companys del torn de nit, els que treballen quan la resta dormim. I ara ho deia una companya del torn de nit, que el que volia era la vacuna. Doncs justament el que demanava el 2021 era la vacuna, justament d'això en parlarem ara, perquè tenim aquí a un dels protagonistes del 2020 i que esperem que encara ho sigui més el 2021, molts el coneixereu. És el doctor Felipe García, de la unitat de VIH i SIDA i investigador de l'IDIVAPS i una de les persones que més en sap de vacunes de coronavirus d'aquest país, dels més sol·licitats pels mitjans de comunicació, no, Felipe? No te dejamos en paz los de comunicación porque cada día tienes que atender algún medio, pero realmente la vacuna es lo que todo el mundo espera. Hoy mismo hemos recibido un correo de aquí del hospital de cómo sería la vacunación para los profesionales. Estamos de que ya el sábado, parece, o sea, al fin de semana, ya llegan las primeras vacunas. Estas son buenas noticias, o sea, nos tenemos que alegrar. Yo creo que son las mejores noticias que podríamos tener a día de hoy. Es decir, no solo que llegan las vacunas, sino que llegan las vacunas con unos datos de seguridad, es decir, de que realmente son seguras para las personas y que es una eficacia extremadamente alta. Es decir, es el mejor escenario posible que podríamos tener y yo creo que es el mejor regalo de Navidad que nos podían dar este año. ¿Tú te imaginabas que llegarían antes de Reyes, cuando se decía, por ejemplo, en septiembre, octubre, no, igual por Reyes ya tenemos vacunas? ¿O era impensable? ¿Era demasiado un escenario demasiado optimista? Era un escenario realmente realista. Lo que no me esperaba es que fueran tan eficaces. Es decir, que en la primera tongada, la primera, digamos, lote de vacunas que se hicieron de una forma tan, digamos, con tanta intensidad, la eficacia fuera tan alta, realmente es una muy buena noticia y no me lo esperaba. O sea, tú recomiendas a todos los profesionales que cuando les toque, cuando les avisen, se vacunen. Si tienen la oportunidad de acceder a la vacuna, que lo hagan. Sí, yo les diría una cosa, es decir, que piensen en los médicos, cuando el personal sanitario, siempre trabajamos con riesgos, y esto es muy importante. Entonces, que valoren, que hagan un balance entre el riesgo que tienen ponerse una vacuna y el riesgo que tienen de ellos coger el COVID, de ellos transmitir el COVID a nuestros pacientes o de transmitir el COVID a personas queridas o amigos que ellos tengan. Es mucho más grande el riesgo que tiene el COVID que el riesgo de ponerse una vacuna. Y si trabajamos con riesgos, y estamos muy acostumbrados a trabajar con riesgos, debemos asumir que todos nos deberíamos poner la vacuna. Ahora, las últimas horas, días, ha sido noticia esta nueva cepa o variante, no sé cómo se tiene que denominar precisamente, que ha surgido en el Reino Unido y que alguien dice que, aparte de que es más contagiosa, quizá puede afectar a la efectividad de las vacunas. Esto no sé si tienes algún dato. Bueno, no hay datos todavía de que si o no afecta a las vacunas. En principio, tanto Moderna como BioNTech, Pfizer, están mirándolo. Están mirando realmente si son capaces de responder sus vacunas a esta variante nueva. Esto es relativamente fácil de mirar porque en estudios, en el laboratorio se puede mirar. Si son eficaces, en principio no habrá ningún problema. Y si no lo fueran, el modelo que tiene Moderna y BioNTech de vacuna permite cambiar rápidamente la secuencia del virus y la secuencia de la vacuna sin necesidad de pasar por estudios muy elaborados. Otras vacunas no lo tienen, pero las vacunas estas de RNA sí tienen esta ventaja. Aquí hablábamos de estas primeras vacunas que llegarán, pero vosotros también participáis en muchos otros ensayos clínicos. Nos comentabas antes fuera de antena que ya empezáis a tener los primeros voluntarios para participar
en más ensayos, o sea que prevemos que habrá más vacunas en un futuro. Sí, sí, yo creo que es muy importante que haya más vacunas, es decir, las vacunas que tenemos ahora son muy eficaces, pero tienen algunos problemas logísticos, básicamente, que son de que se tienen que tener en unas condiciones de temperatura muy estrictas. Probablemente si podemos tener vacunas que puedan mejorar lo que tenemos hasta ahora, yo creo que sería muy bueno. Por ejemplo, una vacuna que utilizara solo una dosis o una vacuna que pudiera tenerse en temperatura ambiente o una nevera convencional sería un gran avance para vacunarnos todos. Y por último, es decir, confirmar lo que tú dices. Es decir, ayer mismo empezamos con los primeros ensayos de vacunación con la vacuna, una vacuna que es un adenovirus, parecido a la vacuna de AstraZeneca, y realmente estamos muy ilusionados, tanto el servicio de preventiva como nosotros, el servicio de infecciones, para poder ayudar en lo posible a que podamos tener más vacunas en el mercado lo antes posible. Y en este escenario de más vacunas hay una que lideráis, que se desarrolla desde aquí, desde el Hospital Clínic i Divabs, que tu equipo es la que está desarrollando, con colaboración hay varios equipos implicados. ¿Cómo va este proyecto? Podría ser que tuviéramos, si no dentro de unos meses, quizá dentro de un año, una vacuna originada, pensada desde aquí, desde el Clínic i Divabs. Hombre, la ventaja de nuestra vacuna, y ahora, bueno, en principio es nuestra vacuna, y claro, como es nuestro niño, siempre le tenemos cariño, ¿no? En principio es que es la forma de hacer las vacunas es parecida a las de Moderna y BioNTech, y por lo tanto esperamos que la eficacia pudiera ser parecida a ellas. Yo creo que es importante que en nuestro medio y que en nuestro país podamos tener una vacuna con esta tecnología, que en principio no se tiene en muy pocos sitios en el mundo, y esto nos permitirá ser innovadores y poder ofrecer a la población un tipo de vacuna que hasta ahora no es muy, muy conocida, ¿no? Entonces, nosotros haremos todo lo posible, todo el consorcio junto con la empresa con la que estamos trabajando, para que esto pueda estar en el más corto tiempo posible. Muy bien, pues muchas gracias. Esperamos que el 2021 siga siendo protagonista de las noticias. Esperarte ver en más medios de comunicación, si cabe, porque esto querrá decir que nos traes buenas noticias. Gracias y felices fiestas. Gracias, Felipe. I recordar-vos que tenim un sorteig que us podeu apuntar fins d'aquí poca estona, fins a un quart de dues. I també, què tenim de sorteig? Anem a repassar tot el que podeu optar i com us heu d'apuntar. Tenim 16 lots amb crema de mans i xampús, gentilesa de Balmont i Kevin Murphy, 3 paneres de Nadal, gentilesa de Bon Preu Esclat, amb tot el que pugueu necessitar per aquest Nadal, un pernil, que diu un pernil d'Enrique Tomàs, i després un cap de setmana per dues persones a un hotel de 4 estrelles a Eivissa. Tot això, recordeu que us heu d'inscriure a la intranet, intranet.clinic.cat/rifa de Nadal, abans d'un quart de dues, hi ha més de 1.200 o 1.300 inscrits, per tant, apunteu-vos-hi que encara teniu opcions, d'acord? Doncs ara continuem amb les connexions, ara amb una altra part de l'hospital, a veure, no sé si tenim ja la Laia o la Mireia a punt, a veure si la Mireia em sent. Hola, Mireia. Dani, et sento. Hola! Estem aquí al CDB, en concret al CORE. I estem aquí perquè si alguna cosa ens ha preocupat aquest 2020 i aquesta pandèmia ha sigut la capacitat i la rapidesa per fer les proves de diagnòstic de la Covid. I si en algun lloc en saben d'això, és aquí, al CDB, i ara entrem al CORE i de pas veieu com tenen d'espectacular la decoració nadalenca. La veritat és que s'ho han currat moltíssim. Podeu veure totes les estrelles i els flocs de neu, que sembla que estem aquí al Pol Nord, quasi. I hem vingut per parlar amb dos dels professionals que treballen aquí, al CDB. En concret, tenim aquí el doctor Vila, el cap de microbiologia. Bon dia, doctor Vila. Bon dia, bona hora. I el doctor Bedini, el cap del CORE. Bon dia. Bon dia, Mireia, bon dia. Bon dia. Doncs ara comentàvem que vosaltres, degut a la urgència per fer les proves de diagnòstic de la Covid, vau tenir un pic de feina impressionant. En concret, en el CORE, doctor Bedini, quantes proves vau arribar a fer? Doncs sí, Mireia, la veritat és que va ser un canvi molt, molt important a l'activitat de laboratori. El perfil va canviar totalment, vam passar de fer
una activitat d'urgències que habitualment és un 30-40%, a fer-ne 70-80%, amb increments de proves molt notoris, proves que eren importants pels pacients de la Covid, com la procalcitonina, el dimerder, que de fer-ne 6-7 al dia hem tingut pics de 400 i 500 diàries. I alguns dissabtes, per exemple, la feina també s'ha multiplicat per 2 i per 3 en torns del matí. Ha sigut un canvi molt important que hem pogut afrontar gràcies al treball de la gent i dels tècnics que s'han volcat i que han estat supercompromesos per fer front a aquesta situació tan especial. Doncs si realment heu fet una tasca impressionant. I en el cas de microbiologia, doctor Vila, vosaltres fèieu les famoses PCRs. Com us en vau sortir per poder... Com us en vau sortir per poder fer totes les proves que eren necessàries? Doncs fixa't, nosaltres som el laboratori de referència de la Generalitat de Catalunya en quant a infeccions respiratòries. Això vol dir que durant les primeres setmanes, inclús el primer mes, totes les mostres de tota Catalunya ens arribaven a nosaltres. Vam tindre que muntar la tècnica de la PCR, que no estava muntada, perquè saps que és un virus nou, la vam muntar i vam començar a fer PCRs. Augmentava diàriament d'una manera progressiva, vam arribar a fer unes 1.200 PCRs diàries, gràcies a tot el CDB, perquè realment va ser un ajut, una sinergia entre bioquímica, immunologia, anatomia patològica, microbiologia, tots hi van participar. S'ha de dir també que vam tindre l'apoyo de gerència i de direcció mèdica en tots moments. I ara, bueno, ara estem millor perquè tenim proves ràpides que podem en 2 hores tenir els resultats i proves més lentes que podem fer moltes mostres a la vegada i triguem una mica més, 6-7 hores, però ara, a dia d'avui, tenim dotació suficient d'aparatatge per processar moltes mostres a la vegada. Doncs si realment heu aconseguit adaptar-vos en temps rècord a les necessitats. I ara que comentàveu que sense la feina de tots els tècnics i tots els professionals dels laboratoris això no seria possible. Em podríeu presentar algú, per exemple, ara que estem al CORE, podríem conèixer algun dels treballadors d'aquí del laboratori? Sí, tant, Mireia, vine. Et segueixo? Sí, et presentem aquí. A part, la Maria José, que te la presento, és de les persones que està més implicada també fent el tema dels anticossos, que saps que hem tingut que fer tots els anticossos de tota la plantilla a l'hospital, i alguns hospitals de la nostra àrea d'influència, doncs la Maria José és de la gent que està més implicada fent aquestes més de 7.000 determinacions d'anticossos. Doncs impressionant. Jo em quedo impressionada com m'expliqueu tot el que feu. Maria José, bon dia, abans que res. Bon dia. Hola, com estàs? Bien. Et volia preguntar, ens han explicat tot el pic de feina que vau tenir degut a la Covid, però clar, a més havíeu de seguir fent la vostra feina normal. Com ho vau aconseguir? Pues pocos días antes del estado de alarma nos separaron en grupos de trabajo con la intención de que si algún grupo se contagiaba y tuviese que guardar cuarentena, pues no nos quedáramos sin personal. Claro, ese personal, con mucho esfuerzo, dedicación y jornadas interminables, pues sacamos y pudimos salvar esa primera parte. Pues sí, realmente me lo están diciendo en todas las conexiones. El trabajo en equipo fue crucial para poder salir de esta. Y ya ahora, para acomiadar la conexión, ya que estem aquí en directe a l'acte de Nadal y en aquestes dates tan especials, us volia preguntar només que em diguéssiu quin és el vostre desig pel proper any 2021. Va, comencem pel doctor Vila. Què li demanaries a l'any 2021? Jo només ho definiria amb una paraula, salut, salut per tothom, és el que necessitem. Molt important. Doctor Bedini, vostè què li demanaria? Doncs jo voldria recuperar aquestes coses de la vida que hem perdut per culpa de la Covid, coses que donaven per certes i per segures i que hem vist que eren molt importants quan les hem perdut. I coses tan bàsiques com fer un cafè amb els companys de feina, sopar amb els amics, anar a un concert, i també, sobretot, veure el somriure de la gent amb què treballem cada dia. I, per exemple, fer-nos abraçades, no? Que sí. Tots ho trobem molt a faltar. Què és una abraçada? Doncs sí, i Maria José, acabem amb tu. Què li demanaries a l'any 2021? Pues yo que poco a poco recuperásemos un poco de nuestra vida normal y que a los sanitarios se les reconociera a todos el esfuerzo que se le ha hecho, tanto socialmente como poder recuperar nuestro poder adquisitivo y como él volver a abrazar y poder compartir. Pues sí, exacto. Ojalá se cumplan todos estos deseos. I ara, Dani, ens acomiadem des del CORE amb aquestes vistes tan impressionants i aquesta decoració tan nadalenca i ens volem acomiadar desitjant-vos bones festes a tu, al nostre presentador, i a tots els professionals del clínic que ens estan veient. Fins la propera! Moltíssimes gràcies, Mireia, per aquesta connexió impressionant, tota la decoració que tenen el CORE i tots aquests bons desitjos que compartim tots, de poder-nos tornar a abraçar, de poder tornar a fer un cafè, de fer el que era, bàsicament, la vida normal
i corrent. A veure si aviat, amb el que ens ha explicat el doctor Felipe García, ho podem fer. Bé, ara sembla que tenim imatges inèdites de com Direcció prepara els correus, els everyones, els que tothom coneix com everyones, però aquests correus massius de Nadal. Anem a veure com ho preparen. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Què tal? Com tenim el dia avui? Intensa, però bé. Amb una sonrisa, com cada dia, i ben dutxats i ben pentinats. Vinga. Sí, ja tenim raó, però avui ho tenim més complicat, eh? Avui tenim una cosa de molta responsabilitat, eh? Sí, bueno, però ho aconseguirem, com sempre, sumant. Us heu llevat inspirades avui? Sí. Jo crec que sí, no? Con muchas ganas de compartir y de agradecer, sí, sí. Doncs vinga, escolta, posem-nos a la feina perquè tenim un tema complicat que és preparar el comunicat de final d'any, de Nadal, i de benvinguda del que ve. I aquest any no ho tenim gens fàcil, eh? Què fem? Què hi posem? Vinga, idees. I després ja anirem redactant-ho millor. Yo creo que estamos seguros los tres de poder transmitir, de encontrar las palabras para poder transmitir ese profundo agradecimiento, ¿no? Al esfuerzo como nunca y al compromiso más que nunca. Y es difícil encontrar las palabras, pero yo creo que eso tenemos que poder transmitirlo. Porque pensaba, el año pasado cuando compartíamos, decíamos que habíamos hecho el más difícil todavía, la magia de la Navidad, el imposible. Y llegábamos a millones de horas juntos. Y este año hemos pasado más de 10 millones de horas de trabajo. Y dices, realmente, lo que se ha hecho este año será para siempre y será un hito, ¿no?, en nuestra casa. No sé, yo pienso que el agradecimiento tendría que ser lo primero. No sé qué piensan. Bueno, yo creo que de tu calculadora de horas... La tengo, ¿eh? La final dirá lo de las horas. Y yo dije, esta calculadora tiene unas horas reales y unas otras que no son reales, porque creo que mucha gente ha donat molt més de lo que realmente podem contar, tant a nivell professional en l'hospital com inclús en fores d'horaris, pues, acompanyant-nos d'una manera o d'una altra, no? Per mi, la unió de dues coses, les fortaleses humanes i els valors. Les fortaleses humanes amb la honestitat de poder-nos dir les coses, el compromís que hem tingut tots per tirar endavant, pues, coses que no sabíem ni com ens en sortiríem ni com no, vull dir que també hem ficat, pues, allò, generositat, de forma directiva o de forma individual, cada un el seu lloc de treball, aporten a aquesta casa i que gràcies al respecte mutu i conjunt i al treball en equip que tothom ha demostrat, doncs crec que hem pogut assumir coses que segurament, si ho haguéssim volgut planificar, no haguéssim dit, ui, d'aquí no ens en sortim, i ens hem sortit. Aquest any ha sigut un any excepcional. Crec que hi ha una paraula que l'hem repetit milions de vegades i crec que també l'hauríem d'acabar utilitzant en aquest comunicat, que és la paraula gràcies. Crec que mai havíem dit tantes vegades gràcies i crec que potser encara ha sigut poc, no? Yo comparto con ustedes, ¿eh? Yo creo que el mensaje de este año tiene que transmitir el valor a tanto esfuerzo anónimo, ¿no? Escolta, heu dit moltes coses i crec que m'ho he anat apuntant tot a la memòria per poder-ho transcriure en el comunicat, però realment desitjaria que fos el Nadal més normal del món, perquè d'aquest any de normal n'ha tingut ben poc i, si em permeteu, poder, de cares a l'any que ve, desitjar l'any que no s'assembli en res en el d'aquest any. No sé si a vosaltres us acudeix alguna altra cosa, però jo crec que sí que aquest any hem demostrat que la gent de l'hospital és gent normal, que fa coses excepcionals. Crec que hem de demanar aquesta normalitat per aquest Nadal i també per l'any vinent. Deixem-ho aquí i ara només ho hem de posar negre sobre blanc, el record aquest, donar la benvinguda als companys de plató, que avui els hi diguem d'aquesta manera i a partir de l'any que ve ja no distingirem entre uns i els altres perquè la família, com diu, s'haurà fet més gran. Bueno, vinga, bueno. Ens veiem d'aquí una estona. Perfecto. Gràcies. Gràcies i bon dia avui. Hola, bon dia. Soc Marta Barahona, gerent d'Hospital Plató i us volem donar la benvinguda al nostre hospital. Els més de 500 professionals d'Hospital Plató estan encantats de participar en aquest acte de Nadal, en un any que serà ple de reptes i molt il·lusionant. Bueno, ja hem arribat a urgències,
Passeu, sisplau. Us presento a la Maite Pareja, infermera d'urgències. Estem a urgències. Aquí trobem la UCI. Ens veiem aviat. Ensenyarem la segona planta d'hospitalització. Soc la doctora Lluïsa Moret, cap de servei del Servei d'Anestesiologia de Plató, i us dono la benvinguda a l'àrea quirúrgica de l'hospital. Seguiu-me. Fem un promig de més o menys a l'hospital unes 9.000 intervencions a l'any. Com veieu, aquesta és la URPA i tenim unes molt bones vistes de Barcelona. Aquí, a l'àrea quirúrgica, treballem entre infermeres, auxiliars, metges i personal de neteja i manteniment, aproximadament unes 100-150 persones. Hola, bon dia, sóc la doctora Ballarri. Espero que us hagi agradat la visita pel nostre hospital i desitjar-vos unes bones festes. Fins aviat! Doncs benvinguts als companys de la Plató, benvinguts a aquesta família clínica que cada vegada es fa més gran. I ara nosaltres continuem amb una connexió amb la Mireia, que s'està recorrent mig hospital, juntament amb la Laia, i anem a veure, Mireia, on ets? Per on pares? Hola, Dani. Doncs com deies, nosaltres no parem, estem fent la volta a tot l'hospital i ara estem a la planta zero, on treballen els companys d'infraestructures i manteniment, que són dos àmbits imprescindibles pel funcionament de l'hospital i que s'han fet molt més visibles durant aquest 2020 degut a la pandèmia. I tenim aquí, perquè ens ho expliqui, a la Núria Ruiz, de Direcció d'Infraestructures. Hola, bon dia, Núria. Què tal? Et volíem preguntar com havíeu fet front a aquesta allau d'ingressos per poder adaptar l'hospital perquè tots els pacients capiguessin, estiguessin a gust dins del que, de les possibilitats. Com ho vau fer possible? Primer de tot, ens vam trobar amb un repte molt gran, que era el d'adquirir tot aquest material per poder assistir als pacients Covid d'una forma ràpida i competint de forma directa amb altres hospitals, no només nacionals sinó internacionals, que es trobaven en la mateixa situació que nosaltres davant la Covid. I afegint-hi a més la problemàtica dels proveïdors habituals que tenien sobre un subministrament i estocs. Però sens dubte el repte principal va ser el de compartir les sales d'hospitalització, les sales convencionals, en UCIs, amb tot el que comporta, amb tota la complexitat de muntar una UCI, i també, a més, habilitar passadissos a l'hospital com a futures zones per atendre pacients Covid. Clar, per si de cas no arribaven a cabre tots a les habitacions, sí, també vau habilitar el passadís fins i tot. Sí, va ser així. Llavors, clar, això suposava un problema encara molt més profund, que no només depenia de l'equipament mèdic i del mobiliari clínic, sinó que, a més, necessitava d'instal·lacions, i és quan els meus companys de manteniment van estar actuant fent instal·lacions elèctriques, de gasos, de xarxa informàtica, de clima, per poder fer front a aquestes actuacions. Doncs Núria, ara que em comentaves aquest paper tan important que van fer els companys de manteniment, podríem parlar amb algun d'ells i que ens ho expliqués ella en primera persona? Sí, aquí davant tenim el taller dels electricistes, vale. Crec que està el Sergio, és un dels companys que ha estat amb mi treballant mano a mano a tema Covid. Si voleu entrem, i jo crec que estarà... Perfecte, aquí, doncs et seguim. Sí, Núria, passa, espera't, passa, perfecte. Vale, estem entrant aquí on tenen ens ha comentat el taller dels companys d'electricitat dins de manteniment. Perfecte. Hola, Sergio, què tal?
Aquest és el teu lloc de treball, el taller. Aquesta és la part que quasi mai es veu. A veure, un segon. Doncs m'estava comentant la Núria que durant la Covid vau tenir doncs, una allau de... Tot l'hospital va tenir una allau d'ingressos i clar, vosaltres havíeu d'adaptar l'hospital perquè tots aquests pacients tinguessin el que necessitaven, no? Com ho vau aconseguir? Des del teu punt de vista, des de manteniment i en concret electricitat? Bueno, el més complicat va ser abarcar tota aquesta feina, tot aquest gran volum de feina en un temps molt... molt breu, i tota correcuita, va fer moltes coses provisionals, que ara, a mesura que passa el temps, anem fent millor, i, però bueno, tot això, molt ràpid tot, n'hi havia hora d'entrada, però no hora de sortida. I sí, molta col·laboració per part dels companys, i bueno, anar fent. Doncs sí, realment vau fer una feina impressionant, i a més, no només a l'hospital, sinó que em sembla que també vau ajudar a adaptar a l'Hotel Salut, oi? Sí. Van fer, bueno, hi havia companys que van desplaçar cap allà i anaven fent feina i junt amb empreses externes que van contractar i bueno, pues tots junts van tirar endavant. Al final ens en vam sortir, no? Al final es va poder fer front. Home, jo crec que sí, que com es veu, s'ha pogut veure que no ha faltat res, que hem estat aquí i bueno, nosaltres no ho veiem, però la feina sí que es veu. Exacte, la feina que hi ha darrere molts cops no es veu, però està allà. Doncs ja per acabar, moltes gràcies per explicar-nos la vostra tasca i us volia demanar, ara que estem en directe per l'acte de Nadal, per aquí pels treballadors del Clínic, quin desig demanaríeu pel proper any 2021? Doncs, bueno, no sé el Sergio, però sobretot salut i jo per meva part molta alegria que fa falta i vam parlar l'altre dia que jo crec que també tornar a la normalitat que és molt necessària. Doncs sí, tant de bo que sí. I en el teu cas, Sergio? Pues, també, tornar a la normalitat el més aviat possible i col·laboració per part de tots i responsabilitat. Doncs sí, fa falta tenir molta responsabilitat i posar tots de la nostra part. Doncs res, moltíssimes gràcies per explicar-nos la vostra tasca i acomiadem la connexió i donem pas a un vídeo molt especial que ens han volgut enviar des d'una altra de les seus del Clínic, la maternitat. A veure què ens expliquen. Caga tío, tío de Nadal, no caguis arrancades que són massa salades. Caga turrons que són més bons. Generositat! Doncs va ser una situació de molta incertesa perquè nosaltres com a professionals estàvem acostumats a treballar d'una manera i tot això del dia a la nit va canviar. Canviaven els protocols cada 5 minuts i bueno, al final la nostra unitat va canviar també. Vam haver d'habilitar un box d'aïllament per si rebien pacients i bueno, al final doncs, tots a una ho vam aconseguir i ens vam acabar adaptant. Bueno, doncs, un dels problemes que va haver-hi és que els pares no podien entrar, o sigui que entrava un pare o una mare, inclús els seus familiars tampoc, i llavors a través d'unes càmeres que tenim que enfoquen la incubadora amb un nivell, amb un usuari i una contrasenya, es pot veure per internet, mentre tu estàs a casa pots veure els teus fills. No? Llavors això, vulguis o no, pels pares era molt important perquè ells estaven amb un nivell d'ansietat molt alt per no poder venir i llavors això, vulguis o no, estaven a casa i els donava una tranquil·litat. Això, clar, era, ho agraïa moltíssim perquè, vulguis o no, és com si estiguessin aquí, no és el mateix, però com a mínim podien veure els seus fills perquè estar tantíssimes hores sense poder estar aquí, sense poder que no hi hagi ningú per recolzar-los, etc. Doncs per això ells era molt important. Quan va començar la pandèmia, aquí van haver una sèrie de restriccions que són bastant dures i que el meu desig per quan tot això acabi és que puguin entrar els avis, puguin entrar els germans i compartir doncs, aquesta etapa tan maca que comença aquí i que ara mateix doncs, es queda perduda. Doncs una abraçada també a tots els companys de la Mater que han tingut una feina molt difícil gestionar doncs, tota la seva activitat de naixements, d'embarassos, amb aquesta pandèmia. I ara arriba un dels moments més esperats de tot acte de Nadal, de tradicional acte de Nadal, i per això tenim la Laia, que m'han dit que estàs molt ben acompanyada, Laia. Correcte, Dani. Estic amb el director general, el doctor Campistol. Bon dia. Bon dia, Laia. Bon dia i moltíssimes gràcies. Bon dia.
Com estàs veient, aquest és un acte d'agraïment a tots els professionals que han estat en primera línia durant aquesta pandèmia i encara ens falta saludar un dels col·lectius importants com són els auxiliars sanitaris. Mentre anem caminant, m'agradaria saber doncs, quin ha estat el resum que es podria fer d'aquest any tan complicat. Bé, moltíssimes gràcies. El primer que volia fer, Laia, a tots vosaltres i a tot l'equip de comunicació és agrair-vos i felicitar-vos per l'acte que esteu muntant avui. Òbviament el moment és difícil, està sent un any difícil, ho estem fent tot virtual, tot digital, però almenys a l'estona que he pogut mirar a través de l'ordinador estic veient realment l'èxit d'aquest event, d'aquest acte de Nadal. Sempre estàvem acostumats a estar en el Paraninf, que acostumava a estar ple de com a bom. Avui ho estem fent virtual, digital, he vist que hi havia més de 300 persones connectades i ben segur que molts companys de la casa i de fora podran gaudir d'aquest acte. Per tant, el primer és agrair-vos a tu i a tot el Departament de Comunicació realment l'iniciativa i que cada any us aneu superant. Per tant, moltíssimes gràcies. Aquest any 2020 ha estat per tots nosaltres un any molt difícil, molt complexa, amb moltíssimes incerteses i amb una extrema dificultat de resposta per la pandèmia. Vam viure el mes de març-abril, segur, el pitjor mes de les nostres vides i segur que ho recordarem tota la nostra vida, el que va passar el mes de març-abril. Per sort ens n'hem sortit, per sort va arribar l'estiu vam poder estar més tranquils. Després ha vingut aquesta segona onada, que crec que la resposta ha estat molt bona, i jo diria amb molt més determinació que la primera vegada, amb més coneixement, per sort amb no tanta intensitat, i ara veurem una mica què passa de cara a Nadal. Jo el que volia fer, evidentment, és agrair la feina i el compromís de tots els professionals. Crec que ha estat un any increïble per l'hospital i increïble per la sanitat, primer per el repte tan important que ha suposat la pandèmia, però després per la resposta extraordinària realment dels professionals. Crec que malgrat l'agobi, la pressió, les dificultats, la manca d'equipaments, la manca de medicació, la manca d'espais, crec que l'Hospital Clínic ha estat al primer nivell, crec que hem estat per sobre segurament inclús el que esperaven tots plegats i el que esperava la ciutadania, i això ha estat possible realment gràcies a la feina, al compromís i a la professionalitat de tots la gent que treballa aquí a la casa, la gent sense distincions, metges, infermeres, lliterers, administratius, auxiliars, gent de compres, gent de magatzem, gent de la UCA, tothom ha estat realment a l'alçada, i crec que malgrat la tremenda pressió que hem tingut, l'Hospital Clínic ha sortit reforçat d'aquest moment, d'aquesta pandèmia. Crec que hem demostrat realment que treballant amb equip i amb compromís es poden fer les coses i podem realment vèncer aquesta pandèmia, i ara només ens queda realment demanar a tots plegats, a tots nosaltres i a la ciutadania, prudència. Venen uns dies difícils perquè tots volem estar en família, tots ho volem celebrar, però venen uns dies difícils i, sisplau, prudència. Estem veient la llum al final del túnel, les vacunes arribaran molt aviat, jo crec que la setmana entrant començarem a vacunar, però ens queda l'últim sprint i ens queda l'últim esforç. Fem-ho bé i fem-ho amb responsabilitat. Amb responsabilitat no solament professional, sinó d'alguna manera col·lectiva, com individus i com a societat. Crec que és absolutament necessari. No ens podem permetre realment una altra pressió tremenda per al nostre hospital, una altra pressió per les UCIs, i per tant crec que és responsabilitat de tots nosaltres a l'assumir no solament el tema professional, sinó el tema personal per donar la millor resposta. Per tant, gràcies per tota la feina, orgullosos realment d'aquesta casa i d'aquest hospital, i sobretot demanar-vos una mica responsabilitat en els dies aquests que venen a nivell personal i a nivell familiar. Feu com podeu, feu bé, feu amb distància, feu amb mascareta, tindrem altres oportunitats, tindrem altres Nadals, tindrem altres celebracions i ja tindrem l'oportunitat de fer-ho, perquè si no, realment no ens ho podríem permetre, i crec que seria un drama com a hospital, com a ciutadans i com a país. Aquest és el missatge fonamental. Hem de ser prudents, no? Acabem l'any sent prudents, però amb l'esperança del 2021, no? Sense cap dubte, les vacunes jo crec que ens han de canviar la vida. Com deia abans, jo crec que a partir de la setmana entrant començarem a vacunar. Sabeu que primer es comença per residències, després ja entrarem al món hospitalari, al món sanitari. Jo calculo que a partir de l'any nou comencem a vacunar massivament a tots els professionals de la casa. Evidentment, aprofito, sisplau, per insistir que tots ens hem de vacunar, perquè és l'única manera de fer front
i de resoldre aquesta pandèmia, i a partir d'aquí estic segur que superarem la pandèmia, passarem a l'hivern amb dificultats, però arribarà la primavera, arribarà l'estiu, i estic convençut que l'estiu de l'any que ve serà un estiu normal, un estiu ple, un estiu que voldrem recuperar realment el temps perdut, i estic segur que estarem en condicions físiques, psíquiques, personals, econòmiques i socials per poder-ho fer. Per tant, missatge clar d'optimisme, clar, i també, com deia abans, de responsabilitat i de nou d'agraïment. Doncs mira, doncs per aquí ara ens trobem. Com és que apareces aquí? Si estamos haciendo una entrevista, por favor. Tenemos que pasar. Bien, bien. Bueno, aquí arreglando un poco las camillas, poniendo todo esto en orden, porque con la falta de espacio que tenemos y todo lo que se está poniendo... Sabes que tengo confianza, ¿eh? No sé si los auxiliares sanitarios, los clásicos llitares, estáis realmente organizando o desorganizando el hospital. De verdad, lo siento y mira, perdona que te lo pregunte, ¿eh? No te perdono, ¿vale? Pero te digo que lo que estamos haciendo es preparándonos, dejándolo... ¿Para qué? Para todos los movimientos que tengamos que hacer, todos los traslados que tengamos. Mira, que llevo 36 años en este hospital. Nunca había visto estos pasillos con tantas camillas, que no las utilizamos, porque si no, oye, te hace falta la mitad de la plantilla, la vamos a recibir el contrato. Las camillas las teníamos en el sótano, pero como nos habéis quitado tanto espacio para poner tanto... Bueno, yo lo he quitado. Infraestructura, nos quitan el espacio. Sí. Seguramente también de no, ¿cómo es digo? El de infraestructuras, el que lleva, el Felipe, seguramente es de Felipe García, de Felipe López, el que lleva todo el tema. Nos quitan sitio, no sabemos dónde meternos. Y mire, estamos por aquí. ¿Necesitamos un hospital nuevo? Es que lo que te iba a decir, ¿qué pasa con el hospital nuevo? ¿Para cuándo? ¿Cómo cada día a los políticos, pero no me ensurto. Necesito vuestra ayuda y necesito la ayuda de todos los profesionales. A ver si, por favor, salimos algún día a la calle, cortamos la calle Villarroel y, por favor, de la manera que sea, pedimos un hospital nuevo, que creo que nos lo merecemos nosotros y se lo merecen los... Cortamos Villarroel, lo ha dicho. Hombre, siempre estamos dispuestos a estas cosas, ya lo sabe. Nosotros... Bueno. Si no, nos echarán a todos, ¿eh? Con prudencia. Con prudencia, ¿eh? Valientes no, con prudencia. Valientes con prudencia, ¿eh? Vale. Me lo apunto y tomo nota, ¿eh? Si hay que salir a la calle y cortar Villarroel para pedir un hospital nuevo, saldremos, ¿eh? Siempre. Vale, estamos de acuerdo, ¿eh? Estamos de acuerdo. Vale. Pues cuento con vosotros, ¿eh? Parlant de demanar, estem en època de Nadal i què més no que demanar un desig, no? per al 2021. Israel, què deseo pediries per este 2021? Bueno, pues yo creo un poco de responsabilidad. Y sentido común, ¿no? Porque ya se ve lo que está pasando y esperemos que no vaya más, que es lo único que deseamos, porque esto cansa un poco, ya lo sabemos todos. Pero bueno, esperemos unas felices fiestas, ¿eh? Y nada, que disfruten de estos pequeños días, pero no muy lejos, ¿eh? Aquí, en casita. Pues igual que Israel, felices fiestas para todos, que sean unos días agradables con prudencia entre la gente que nos podamos ver y para los Reyes la vacuna esta que nos va a venir, que sea buena y que sea para que el 2021 podamos irnos abrazándonos y volvamos a una cierta normalidad que es la que necesitamos todos. Doctor Campistol, el teu desig per al 2021? El meu desig segurament és superar aquesta pandèmia, responsabilitat, que aprenguem la lliçó, sisplau, aprenem tots la lliçó, com a persones, com a individus, com a societat, tots, sense distinció, i que per aquí d'aquí, l'any 2021, ens porti la vacuna, com deia abans el Benítez, i sobretot ens porti responsabilitat i treball amb equip de tots plegats. Això és el meu desig per al 2021. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Seguim treballant. Moltes gràcies. Gràcies, que vaya bien. Adiós. Ens apropem ara, bueno, t'acompanyo fins a la sala Ferreres, perquè ara hi ha un dels actes, una part de l'acte, no, que més t'agrada, que és l'entrega dels premis del concurs de motius nadalencs. Malgrat el que està caient, malgrat la pandèmia, la gent, els professionals, després d'aquest any, hagin sigut capaços de seguir pensant en el Nadal, de seguir pensant realment en aquesta ornamentació, en aquests motius nadalencs, realment és una altra mostra d'orgull clínic, de compromís clínic i de la professionalitat i la personalitat dels treballadors d'aquí a la casa. Per tant, moltíssimes gràcies, serà un plaer. A mi, a part dels motius nadalencs, un altre acte que m'agrada molt, que avui serà difícil, és el cor del clínic. No, tenim de tot. Tenim tantes sorpreses i tantes coses i tantes loteries i tants concursos, jo avui em pensava que, degut a les dificultats, no podríem gaudir del cor del clínic. Tenim fins i tot el cor del clínic. Doncs fantàstic, doncs serà un plaer i un privilegi. Moltíssimes gràcies. Amb el meu company en Dani. Moltíssimes gràcies, Laia. A tu.
Bon dia. Bon dia. Ara entra el doctor Campistol. Com bé deia, sembla que, malgrat tot, encara la gent té ànims de fer pessebres i fer aquestes decoracions nadalenques. 20 participants hem tingut enguany, o sigui, orgull clínic, com bé deia, i he de dir que la part que em toca a mi, que som IDIBAPS Fundació, potser no tenim tant orgull, perquè em sembla que hi ha hagut 0 participants aquest any. Ja a veure si ens animem, i l'any que ve ens animem, però de l'hospital sí que n'hi ha hagut 20. El jurat, que està format per la Comissió de Comunicació, que, com sabeu, doncs, hi ha integrants de tots els instituts i les unitats, ho ha tingut, com sempre, molt difícil. Jo ara t'aniré donant tercer premi, d'acord, perquè fantàstic. Puguis anunciar els... Malgrat tot, si permets, Dani, sí, agrair i felicitar en aquests 20 concursants que s'han presentat el tema dels motius nadalencs. Com deia abans, en un any tan difícil, tan complicat, tenir les ganes, la valentia, la moral, realment de seguir treballant per al bé de l'hospital i seguir participant per un benestar i per una situació realment de bona sintonia, de bona harmonia, realment és d'agrair. I el que faré, amb el teu permís, i em sap greu el que diré, és poder estirar una mica les orelles en el doctor Elias Campo i a la senyora Rosa Vilavella, perquè en el marc de l'IDIBAC Fundació també estan bé aquests elements perquè ajuden realment a la cohabitació, ajuden al dia a dia i ajuden a tenir un bon ambient de treball, que són molt importants. Doncs endavant, el doctor Campo i la Rosa Vilavella, a veure si... recullen el guant i s'animen i ells mateixos fan un pessebre a la direcció del No estaria malament, no? L'Elias no sé si de Nen Jesús o de Sant Josep i tal, i la Rosa de Verge Maria, podríem muntar alguna cosa. Està un pessebre vivent, podríem muntar, no? Ho valorarem. Vinga, doncs escolta'm, que la gent està molt atenta, que està tothom seguint. Anem pel tercer premi? Endavant. Veig que hi ha hagut, segons diu el sobre, un empat tècnic. Empat tècnic, això és tremendo, no? Això és com la votació de la CUP i tal, de 2.589 vots idèntics a favor i en contra, no? És tremendo. No sé si ha anat així la votació del jurat, d'aquesta comissió de comunicació. El jurat sempre ho té difícil i tal, i amb el tema dels motius nadalencs, encara més. Molt bé, doncs aquest tercer premi, que com sabeu... té un reconeixement de 100 euros, que entenc que seran 100 euros per cada un dels premiats, vull dir, hem fet una excepció i és exaequo. Hi ha bàsicament dos grups que ho han guanyat. Un és el servei de neteja de la planta 0, representant per la Teresa Castillejos, amb un Nadal diferent. Fem un aplaudiment, no? I el segon premi, que jo crec que aquest es repeteix cada any, té un petit endoll i tal, és el laboratori Core amb el Corland i la Verònica Robles. Per tant, enhorabona a la Verònica, a la Teresa, als seus equips, Nadal diferent, Coreland, realment per aquest reconeixement i per aquest tercer premi ex aequo dels motius nadalencs. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Ara anem cap al segon premi. A veure aquest segon premi. Aquí no tenim ex-eco. Aquí en tenim només un. Perfecte. Molt bé, doncs anem a veure aquí qui ha guanyat aquest segon premi, que sabeu que el segon premi té una compensació, una gratificació, un premi de 150 euros i aquí l'ha guanyat el servei o la unitat de cirurgia digestiva de consulta externa amb la persona de la Rosa Costa i tot el seu equip, amb el títol Benvingut al Pol Nord, ho, ho, ho. Enhorabona, Rosa, tot l'equip i a tot el grup de cirurgia digestiva de consulta externa, i tal com feia abans, un aplaudiment per aquests companys de cirurgia digestiva consulta externa. I ara sí, ara ha arribat el moment de qui ha guanyat, qui de les 20 motius nadalencs s'endú el primer premi, doctor Campistol. Aquest és el sobre realment més important i segurament és el que em costarà més d'obrir. Aquí veig que tampoc hi ha exaecos. Veig que només hi ha un únic motiu premiat. Veiem una mica, hi ha qui és. Ui, aquest, segur? Esteu segurs que ha sigut aquest, el premiat? Segur, Això és el que ha dit el jurat. Vale, això és com el bar, la decisió és inapel·lable. Correcte, inapel·lable, autònom, responsables, ètics, i entenc que ho han fet per unanimitat i de manera objectiva. Com sabeu, aquest primer premi, valorat amb 250 euros, ha recaigut en concret a la maternitat, que me n'alegra moltíssim, i en concret en el servei de neonatologia Seu Maternitat, Saló Nadalenc, de l'Èrica Sánchez. Enhorabona, Èrica, enhorabona a tot el grup de neonatologia de la maternitat. Moltíssimes gràcies i, de nou, aquí un fort aplaudiment per aquest primer premi.
Molt bé, doncs ja hem obert els tres premis. Ja hem obert els tres premis, però no podem marxar, doctor Campistol, no pots marxar, perquè avui es presenta el sisè i darrer Connexió Clínic aquesta nit a BTV, si ho tinc ben entès. Exactament, aquesta nit, a les 10 i quart de la nit, a BTV, veurem el sisè capítol. Realment em fa moltíssima il·lusió, per molts motius, sobretot perquè quan vam dibuixar amb el Ricard Mamblona i amb el Xavier Francàs i el seu equip, realment era un somni arribar un dia a projectar aquests capítols d'aquesta documental, d'aquesta connexió amb un mitjà televisiu, i avui ho presentarem a BTV, i realment crec que és un èxit important. I a més, com sabeu, el tema d'avui és el món del trasplantament renal, que ha sigut la meva àrea, per tant, realment em fa molta il·lusió, i sobretot, no us perdeu aquesta nit, Connexió Clínic 6, sabeu que surt el nostre bon amic i representant quirúrgic en el comitè de crisis, doctor Alcaraz, que sabeu que és, a part d'un gran cirurgià i una gran persona, un gran actor, i per tant, a les 10 i quart del vespre, davant de la televisió, avui no cal TV3, avui cal BTV, que segur que disfrutareu, coneixereu una mica més els intríngulis del trasplantament, com s'actua amb equip, i una parella que va ser sotmesa amb un trasplantament renal de donant viu, com ho van viure. Realment és un capítol molt interessant, el Ricard és un artista absolut, el Ricard Mamblona, i crec que el capítol val la pena per tots vosaltres, i us animo aquesta nit a veure-ho. Doncs moltes gràcies, doctor Campistol. Ara tenim un tast per la gent. Jo crec que amb el teu entusiasme has convençut a tothom, però si encara hi havia algú que no sabia si mira Sálvame o el documental, amb aquest tast que veurem ara, segur que els acabem de convèncer. Sisplau, no en tingueu cap dubte. No hi ha color. Ja sé que el Sálvame també té molts addictes, però avui realment no toca ni el Sálvame ni toca TV3. Avui toca BTV veure aquest capítol de Connexió Clínic 6. Molt bé. Gràcies, Dani, i de nou aprofito per agrair a tot el Departament de Comunicació aquesta magnífica feina que han fet tot aquest any i tota la història, i avui d'alguna manera ha sigut una mica el colofó amb aquest acte virtual, digital, en viu de Nadal, i aprofito per desitjar-vos a tots de nou molt bon Nadal, molt bon any nou, sobretot salut i sobretot responsabilitat. Moltíssimes gràcies, i que pugueu gaudir uns dies de festa amb les vostres famílies, de nou, sisplau, amb prudència. Moltíssimes gràcies. Hola, doncs ja tenim aquí la Mireia i la Laia. Què tal? Com ha anat l'excursió per l'hospital? La veritat és que jo vinc emocionada. En sèrio, eh? La gent supercol·laborativa, tot el que ha explicat, els desitjos per al 2021, treballa en equip, molt emocionada i m'ha encantat. He gaudit moltíssim. Sí, realment impressionant tota la tasca que ens han explicat des de diferents punts, el laboratori, àrea quirúrgica, la UCI, que ja ha estat la Laia. Estic impressionada de tota la feina que ha fet tot l'hospital. Molt bé, sí, nosaltres sí. No cantarem, no?, com la Judit Nederman. No, millor que no. Ella ha dit no, que no tenia cap mèrit, sinó que tot era... Ella ha dit que tot era l'acústica de la zona, d'allò, Jo no hi estic d'acord. No us animeu? No ho intentarem, per si de cas. Doncs ara sabem que tenim molta gent mirant aquest moment, perquè hem de dir qui ha guanyat aquesta rifa. Recordeu que teníem una rifa en marxa d'un munt de productes, i ara és hora de desvetllar qui ha guanyat, qui ha estat els guanyadors. Amb què comencem, Laia? Jo crec que amb els 16 lots, potser, no? 16 lots, vinga. Doncs 16 lots que recordem que contenen la crema de mans de la marca Balmont i els dos xampús de Kevin Murphy. Doncs anem pels guardonats. Vinga, aquí són els 16 lots, per tant, 16 guardonats. Comencem. Àngela Ranz, Mònica Gastelo, Chito Jiménez, Lídia Gutiérrez, María Ángeles Sanz, Àlex Moreno, Maite Sanz de la Maza, Esther Arimón. I els altres 8 afortunats han estat María Millán, Carla Fernández, Ana Isabel Fáundez, Tabata Fernández, Brenda Navarro, Cristina Ruiz, Andrea Ortiz i Edna Lisset Benítez.
Moltes gràcies. Moltes felicitats, vull dir. Bueno, i moltes gràcies. Si, us sobra, si algú li sobra un lot i ens el vol donar, doncs ja li donem les gràcies. Exacte. Li donem les gràcies per avançar, que és el que feia la Mireia. Si us sembla, seguim amb les tres paneres, amb els guardonats, que han estat Marta Cantón, del ICMDM, Laura Oliva, de l'ICMO, i Maria Cristina Avià, del CDB. També moltes felicitats i moltes gràcies. Si us que sobra es nota molt, clar, si diem això que volem alguna cosa de la panera. Bueno, el típic que et sobra una ampolla de cava o un lot de torrons. Mai fa nosa. Exacte. Ara ja anem, comencem a anar a paraules majors, eh? Sí, ara coneixerem el guanyador del pernil d'Enrique Tomàs. A no ser que el Dani se l'hagi menjat, espero que no, Dani. No m'ha donat temps. Vale, no t'has portat temps, bé. M'he portat bé i no me l'he pogut menjar. Molt bé, així m'agrada. I el pernil és Parla Marisol Bertran Morales, de Neteja. Enhorabona, Marisol. Enhorabona, Marisol. A veure, que aquí també, no? Que a veure si ens convida una miqueta. Aquí és més difícil de repartir, eh? Però bueno, si amb una màquina d'envasat, envasat al buit. Bé, i ara anem al darrer premi, el premi que s'ha vist així fugazment. Quin era? Un cap de setmana, recordem, cap de setmana per dues persones a un hotel de 4 estrelles a Eivissa. Gentilesa d'aquesta iniciativa de Together for Healthcare's Heroes. Doncs aquest cap de setmana és per la Cristina Sánchez Cárdenas del CMB-CDB. Moltes felicitats, Cristina, que gaudeixis d'aquest cap de setmana. Recordem que podràs fer-ho a la primavera vinent a Eivissa, un hotel de 4 estrelles. Moltes felicitats. I a tots els que heu participat, més de 1.200 o 1.300 persones s'havien inscrit. Doncs mira, més sort la propera vegada. Doncs enhorabona a tots els guanyadors. La llista es podrà consultar a la intranet i des de comunicació ens posarem en contacte amb vosaltres per fer-vos entrega d'aquest premi. Ha estat un acte molt diferent, però no podíem acabar sense la tradicional actuació del Cor Clínic. Són festes d'alegria, perquè el Cor Clínic es retroba de nou i us desitja molt bon Nadal. Pastores de la montaña,
Impressionant actuació, com sempre, del Cor Clínic. Jo he de rectificar perquè no havia participat ningú de Clínic d'IDIVAPS i Fundació al concurs de motius de Nadalencs. I sembla que sí, sembla que tenim gent que havia participat. Per tant, disculpes, i l'any que ve, a veure si som més. Em consta que el doctor Elias Campo ha acceptat el repte del doctor Campistol. O sigui, estem a les espades, a tot l'alt, de direccions. Apunteu-vos, Per l'any que ve promoure la participació del concurs de motius nadalencs, o sigui que estarà molt més competit que enguany. Bé, estem ja a punt d'acabar, no? Ja estem. Dir-vos que ha estat un plaer compartir aquest acte tan especial i tan diferent amb tots vosaltres. Us desitgem més que mai molta salut i bones festes i visca el Clínic. I l'IDIVAPS i la Fundació també. També. Bones festes a tots!